Vosaltres ho veureu quan voldreu, però avui és diumenge, i com que és diumenge, toca arròs. I ens agrada el formatge. Avui farem un risotto amb 3 formatges i bacon. Agafaré 190 grams d'arròs arborio, que va bé per fer els risottos, 100 grams de bacon tallat, encara el tallaré una mica més petit, 80 grams de formatge Filadèlfia, 50 grams d'emmental ratllat, 40 grams de formatge de Maó, també ratllat. Jo he agafat aquests formatges, que són els que tinc, però en podríem fer servir uns altres, també, l'arròs ens ho agafa tot. També necessitarem una mica de brou vegetal, una ceba, un gotet de vi blanc, oli d'oliva, una nou de mantega i una mica de sal i pebre. He picat la ceba, he posat oli a escalfar en una cassola i posaré la ceba a sofregir amb una mica d'oli i també amb el bacon que he acabat de tallar una miqueta més petit, això al gust de cadascú. I això ara ho deixarem sofregir una miqueta. Amb la ceba i el bacon ja sofregidets i afegeixo el got de vi blanc. I ara aquest got de vi blanc el deixaré reduir, deixaré que l'alcohol s'evapori un parell de minuts, només ja n'hi haurà prou. I amb l'alcohol evaporat hi tiro ara l'arròs. L'arròs el deixaré així un minut abans de començar-hi a afegir el brou vegetal perquè s'impregni de tots els gustos, s'enrosseixi una mica a mica, pràcticament gens. I ara que l'arròs ja ha agafat aquest color així esnacarat, hi començo a afegir el brou vegetal. Pels risottos hem de recordar que el brou el anem afegint a mida que l'arròs ens el demana i que és important anar-ho remenant bé, tota l'estona. I ara que el risotto ja s'ha begut pràcticament tot el brou que havia posat, n'hi torno a afegir més. Sempre una mica de quantitat que el cobreixi una mica i prou. I seguim remenant i seguim esperant que s'albegui. Porta 8 minuts l'arròs, anar bullint, que això és la meitat del temps de cocció d'aquest arròs arborio, serien uns 16 minuts. I ara, als 8 minuts, hi afegeixo el formatge Filadèlfia. Faig el mateix, ho remeno bé i segueixo afegint líquid a mida que l'arròs me'l vagi demanant. I ara que ja només queden 2 minuts perquè acabi la cocció de l'arròs, hi afegiré els altres 2 formatges. Això doncs ho faré coure tot junt, aquests 2 minutets. Així ja anem agafant tota la cremositat que ha de tenir el risotto. He provat l'arròs i ara el rectifico una mica de pebre i també de sal. Això va a gustos, proveu-lo abans perquè els formatges són fortets, llavors que no quedi massa fort pel vostre gust. I ara que han passat els 2 minutets, hi afegeixo la nou de mantega, però ja amb el foc apagat. Deixaré que la mantega es desfongui i tindrem el plat llest per menjar. Servim el risotto en un plat i ja ens el podem menjar. Molt bon profit!